Molt bon dia, com esteu? Ens hem llevat ben d'hora per venir al Saló de l'Ensenyament. Si no has pogut venir, nosaltres som els teus ulls i t'acostem, t'apropem aquí, al Saló de l'Ensenyament. Quines opcions hi ha de cara al vostre futur? Anem a veure-ho. Estem a la zona dels idiomes, d'aquí, de la Fira de l'Ensenyament. Aprendre idiomes és molt important de cara al teu futur professional i per això hem volgut anar a veure els de British Summer perquè ens expliquin què es pot fer aquest estiu per poder viatjar i aprendre idiomes a la vegada. Nosaltres el que tractem és de fer una experiència, de tenir una experiència per als adolescents i els adults en els quals els exposem i els ensenyem el que comporta doncs, tenir una experiència d'aquest tipus, no? A l'estranger. Des de British Summer pensem que si un vol aprendre una llengua, doncs que millor manera que anar al país d'on neix aquesta llengua, no? Des d'Anglaterra, Irlanda, Escòcia, Sud-àfrica, Estats Units, Canadà... Com és el dia a dia d'una persona que va al British Summer? Bé, amb el tema dels adolescents, la vida, el que escolleixen ells allà, hi ha dos formats, no? Un seria bé fer una estada amb famílies i l'altre fer una estada en una residència. I pel matí farien 3 hores d'anglès amb els professors nadius, després sortirien i els hi tenim preparades una sèrie d'activitats en funció del destí que tenen, amb un grup, amb un monitor, i allà començarien doncs, a seguir practicant una mica el que han fet pel matí de la classe, doncs, després doncs, una mica fer-ho també per la tarda. No? I en quant a estar amb una família, el que conté, a mi personalment m'agrada més, és que allà que fas una immersió cultural, doncs que menys que conèixer la forma de viure d'una família anglesa. No, no està renyit el fet de passar-s'ho bé amb potenciar la llengua de l'anglès. No? Doncs ja ho sabeu, si voleu aprendre idiomes i a més viatjar, British Summer és una molt bona opció. Connectem amb l'Ernest, que està a les autoescoles del RAC. Estem amb l'Alberto Caamaño, que és mànager de les autoescoles del RAC, està al Saló de l'Ensenyament amb aquest estant, dia assolellat, dissabte. Contents o què, amb el Saló de l'Ensenyament? Molt contents, la veritat és que molt, molt contents, perquè molts nanos han passat per aquí per informar-se i treure's el carnet de conduir amb nosaltres, a les autoescoles del RAC. Molts futurs bons conductors, esperem, no? Esperem que sí. Des de luego, si surten amb el carnet de l'autoescola del RAC, segur que seran bons conductors. Home, aprendran a conduir molt bé. A més, em comentaves que la gent, o sigui, els adolescents es poden treure el carnet per internet. Sí, es poden matricular per internet i es poden treure la teòrica online, fer els tests online, poden reservar classes pràctiques online. En fi, es tracta de posar a l'abast i de forma fàcil als nanos el treure el carnet. Més enllà dels cursos que sortireu superben preparats i dels preus, que el RAC sempre són molt bons, hi ha una cosa que a mi em sembla molt interessant, que és que els que es matriculin a les autoescoles del RAC tenen un curs de conducció segura al circuit de Catalunya o al circuit de Montmeló. Explica'm bé això, aviam. Sí, sí, a l'escola que té el RAC a Montmeló, al circuit de Catalunya, tenim una escola de conducció segura. Tots els alumnes que es matriculen a les autoescoles del RAC, una vegada tenen el carnet de conduir, els hi portem a Montmeló i els fem un curs de conducció segura on aprendran a reaccionar davant situacions adverses que es poden trobar el dia de demà quan condueixen per les carreteres. Clar que sí, molt interessant. Escolta, a mi em té distret aquest trasto que teniu aquí a l'estand de les autoescoles del RAC. Què és això? Ara el provaràs. És un simulador de Fórmula 1, portes un Ferrari pel circuit de Montmeló. A veure quin temps faràs. Perfecte. Home, jo sóc un desastre conduint. Però... anem a provar-ho, va, anem a provar-ho. Ernest, no t'has plantejat mai on estudiar naturopatia, homeopatia, osteopatia? És que la veritat és que no sabia ni que s'estudiava, això. Doncs sí, parlem amb l'Àlex, el director de l'ISMET, i ens explicarà tot això i molt més. Aquí s'estudia medicines naturals, tot el que és la naturopatia, homeopatia, acupuntura, el massatge, l'osteopatia i moltes altres tècniques. I a quin perfil d'estudiants ve encarat això? Gent jove que surt d'una ESO, d'un batxillerat o uns estudis equivalents i que busquen una formació enfocada cap a la salut, però no el típic de medicina, fisioteràpia, infermeria, psicologia... Quines sortides pot tenir estudiar l'ISMET? Exercir com a terapeuta, en una consulta pròpia, es pot exercir amb altres professionals de salut, al costat de metges, fisioterapeutes, psicòlegs, també es pot exercir en farmàcies, parafarmàcies, ergodietètiques, dietètiques, o fins i tot treballar com a comercial en laboratoris. Què fa la medicina tradicional? És igual que la medicina? Doncs no. No té res a veure, és un altre enfoc,
i cada una d'aquestes àrees és tot un món. Tenim l'acupuntura i la medicina tradicional xinesa, que el que busca és l'equilibri energètic d'aquella persona, o l'homeòpata i el naturòpata, per exemple, que aporten tota una recomanació de productes per buscar la salut. I a més, a l'ISMET ofereixen una jornada de portes obertes. Exactament, els dies 1, 2, 3 i 4 de juliol, en horaris de matins, doncs hi ha unes jornades de medicina xinesa i acupuntura, naturopatia i homeopatia, osteopatia o bé de teràpies manuals. Doncs ja ho sabeu, si us agrada la medicina alternativa, no ho dubteu. Aquí l'ISMET és una molt bona opció. Estem ara mateix a l'estand d'una de les escoles de so més potents del nostre país, Microfusa, i a la meva esquerra tinc el cap d'estudis, l'Edu Gramunt. Bon dia. Hola, bon dia. Escolta'm, una professió que suposo que està creixent, no? O què? Sí, és una professió que en els últims 20 anys ha anat creixent de forma exponencial i tenim la seva màxima representació amb els cursos de DJ i també de la producció musical en general. I a què aspira algú que estudia Microfusa? Bueno, l'alumne fonamentalment té una edat entre 17 a 24 anys, normalment han acabat l'ESO o el batxillerat i volen continuar els seus estudis amb una cosa que els emociona, que els agrada, que és la música, en general, en diferents àmbits. Llavors, el perfil va des de la persona que li agrada més l'entorn de la música de pista, la música de ball, el DJ, en general, fins a la gent que vol produir música de qualsevol estil dins de la música electrònica. Val? I també tenim la gent que vol fer tècnic de so, que vol aprendre totes les eines de tecnologia, d'estudi d'enregistrament, de so en cinema, de so en televisió. Qualsevol que estudia aquí pot estar treballant des de produir un artista fins a estar mesclant una pel·lícula. Amb el so, clar. Fa uns 17 anys que estic treballant a l'escola i, com deia ell, doncs està el tema cada cop més a l'alça, a més perquè els recursos són més fàcils, qualsevol, dit d'alguna manera, des de casa amb un ordinador i un controlador, doncs ja pot estar punxant, inclús produint, inclús mesclant, doncs amb uns bons altaveus. Amb un mínim equip des de casa qualsevol avui dia pot treballar. Ho sé, moltes coses. Xavi, explica'ns quin és el teu objectiu un cop ja hagis sortit de Microfusa. Què vols ser? A mi m'encantaria punxar a una discoteca. Perquè ja he punxat a Catwalk, he punxat a molts jocs, a festes, bodes, però m'agradaria punxar més a una discoteca, que és el meu objectiu. Seguirem la pista del Xavi Estate a veure què acaba fent professionalment i de tots els alumnes de Microfusa, on aprendreu, com ell, a ser uns bons DJs i a tot el que ensenyen a l'escola de so més important del nostre país. Per si vols ser hostessa, auxiliar de volo de terra, hem vingut a l'ESMA, centre homologat per obtenir el certificat oficial de tripulació de vol. Bon dia, Vicky. Bon dia, com esteu? Explica'ns una mica, tu ets alumne d'aquí, de l'ESMA. Exacte, sóc alumne, sí. Què estudieu exactament? Doncs mira, estudiem una mica teoria i també pràctica. La teoria, doncs, aprenem una mica per què l'avió es mou, com és per dins, quines són les nostres obligacions, quins drets tenim. També una miqueta, doncs, els primers auxilis que hauríem de fer si un passatger li passa qualsevol cosa o un incident a l'avió. Tot això una miqueta, no? Una miqueta de cultura de l'avió, tot això. I a més també idiomes. Exacte, també aprenem l'anglès. Fem sobretot l'anglès perquè és el que tothom parlem, però també si tenim més idiomes millor, però això ja és cap a fora. A més, l'ESMA és l'únic centre que ofereix pràctiques als 4 aeroports catalans. Exacte, tenim els 4, Barcelona, Tarragona, Girona i Lleida. On feu les pràctiques? Les fem a Girona nosaltres, a un simulador que està allà. A part d'una bona formació oficial, l'ESMA és una de les úniques escoles que ofereix una borsa de treball dintre de la mateixa escola. Sí, és veritat això. Ja que treballem en els 4 aeroports de Catalunya, doncs podem permetre que podem treballar en els 4. Sí, sí, sí. Tenim companyies que han estat a Emirates, Lufthansa, també tenim amigues que han estat en Vueling, Ryanair, o sigui, això va variant. Depèn de cadascuna, també depèn del que busca. L'ESMA, a més, ofereix molta feina a l'aeroport del Prat. Sí, això és veritat, perquè nosaltres també fem les pràctiques a la Terminal 2 del Prat, llavors, si la gent de l'aeroport els agrada, ja directament t'agafen per treballar allà. Escolta, Vicky, també feu allò de «Ai, dos puertas de emergencia». Sí, bueno, cada companyia té, sí, diguem, el seu estil, no? Però també fem això de les 4 portes d'emergència, lo del terra, lo del xaleco, però a vegades ho dius tu parlant o sempre hi ha com una gravadora que ho va dient, no? Doncs ara mateix estem a l'estand de Tuya Escola, que és l'escola oficial d'imatge personal, i estic amb la seva sotsdirectora, amb la Teresa Curià. Bon dia. Bon dia. Escolta, tots aquests 4 dies del Saló de l'Ensenyament m'han comentat que el vostre estand ha estat a rebentar de gent. Sí, la veritat és que el tenim bastant ple de gent, perquè estem fent coses molt visuals, molt artístiques, la gent s'apropa per buscar informació, però alhora també per veure una mica l'espectacle. La gent que s'apunta a Tuya Escola, què vol fer en un futur?
Doncs hi ha diverses rames de la imatge personal. N'hi ha una que és el maquillatge i la caracterització, que són aquests nois que estan maquillant aquí, que estan fent body paintings, que són maquillatges corporals, o bé pot ser maquillatge de bellesa per passarel·la, televisió, cinema. Ara mateix només estan fent el rostre i porten aproximadament un parell d'hores, però quan es fa tot el cos poden tardar perfectament 6, 7 o 8 hores. El que estan fent aquí és decoració d'ungles. És un esmalt d'ungla tradicional i a sobre fan dibuixos amb un treball pràcticament d'artesania pura, perquè fan dibuixos amb miniatura a les ungles. També a la vostra escola formeu perruquers, no? Sí. Explica'ns una mica què estem veient ara aquí. Alumnes vostres que estan treballant amb models, no, també? Sí, estan treballant amb models. Aquí acaben de fer un pentinat, sí. Vale? Una tallada de cabell i un pentinat. Sí. I aquí, per exemple, estan treballant sobre postís. El postís que porta és cabell, que el treballen i l'engloben al mateix recollit. Perfecte. Bé, la veritat és que això és un autèntic parany per moltes noies que volen, diguem-ne, millorar la seva imatge personal. Sou una escola que precisament es dedica a això. I una altra de les coses que toqueu és la imatge personal, l'assessoria en imatge personal. Això ben bé què és? L'assessoria que estan fent ara mateix, per exemple, a l'Alba, primer li faran un test de color, veure quins són els colors que li afavoreixen més, quin tipus de tallat de cabell li afavoreix més, quin tipus d'estilisme, i al mateix temps li fan un maquillatge correctiu perquè pugui veure quin és el maquillatge que hauria de portar al carrer i l'afavoreixi més amb les seves faccions de la cara. Va, doncs espero que durant el Saló d'Ensenyament hagueu captat molts nous professionals futurs. Gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. M'han dit que ets estudiant de quart de Publicitat i Relacions Públiques. Sí, senyor. A veure, d'entrada m'agradaria que m'expliquessis com ha anat això, no? Vull dir, 4 anys estudiant a la Universitat de Vic, com s'estudia a la UVic i com has estat? La meva història és una mica curiosa, vale? Jo vinc de Lleida i jo no era gaire bona estudiant al batxillerat, vale? Jo era una noia de 5, de 6, i els meus professors me van dir no facis carrera perquè no serveixes i deixa-ho estar, vale? I jo, R, que volia sortir, que volia anar a la universitat i que volia estudiar. Llavors vaig començar a la Universitat de Vic, em va agradar molt el fet que fos tan familiar i sí que al principi em va costar una mica, però el fet que els profes siguin tan propers, que t'ajudin en qualsevol moment, em va fer anar avançant i anar evolucionant i arribar a quart de Publicitat i Relacions Públiques. Nosaltres tenim diverses branques a la universitat. Tenim la d'Arts Humanitats, que és traducció i interpretació, així més de llengües, perquè li agraden molt els idiomes, que es porten molt ara. Després tenim la branca de Ciències i Ciències de la Salut. I després tenim la nostra rama, que és la de les Ciències Socials, que hi ha la part d'empresa, comunicació, publicitat, però també la branca d'educació, vale? Tot el que és magisteri. I Ciències de l'Activitat Física i l'Esport, que ara es porta un munt. Avui al Saló hem tingut un munt de gent que volia fer esport i això està molt bé. L'Escola Politècnica és una escola una mica especial perquè té la part de tecnologia, enginyeries i la part de biociències. Aleshores, les combinacions són molt interessants perquè realment tenim graus creuats que ens ajuden molt a explicar de manera holística tot plegat, què vol dir una escola politècnica que té també vocació científica. En aquest any, un dels graus que obrim és enginyeria biomèdica. És un grau que realment recull la visió de l'enginyeria per una banda, la visió de les biociències per una altra, molt amb una clara vocació d'ajudar el metge a prendre decisions a partir de dades complexes que es puguin recollir dels pacients, tot això. Home, jo crec que tant en enginyeries com en biociències les sortides són molt àmplies. En biociències jo diria que les sortides molt importants són en biotecnologia, tant pel que fa a les ciències ambientals com pel que fa a la tecnologia alimentària o la biomedicina. En enginyeries realment hi ha molta força amb tot el que és la mecatrònica. La mecatrònica és un tema bastant especial. Sona bé, eh? Sona com... Sona dur. Sona dur. Exacte. No, és bàsicament una barreja entre mecànica, electrònica i control, és a dir, fer màquines, fer aparells, fer robots. Tot això es podria haver resumit amb www.ubic.cat. Ho he dit bé? Exacte. No? Entreu i acabeu d'investigar el que no us ha quedat clar. Ho he explicat tot ja, eh?
I a més, aquest any la Universitat de Vic, juntament amb el món empresarial, engega el campus professional UVIC, amb el qual pretén donar valor a la formació professional i ho fa amb 3 cicles de grau superior. I ho parlem això amb la Núria Berniol. Justament comencem amb 3 cicles, 2 de l'àmbit més de multimèdia, que són el cicle de grau superior d'animacions 3D, jocs i entorns interactius, i el de desenvolupament d'aplicacions multiplataforma. I un 3er cicle, l'àmbit de la indústria alimentària, que és el de processos i qualitat a la indústria alimentària. Tots aquests cicles els fem en formació dual, és a dir, que l'alumne aprèn treballant dintre d'una empresa. A més, comptem amb la participació de les empreses, ja que tenim la participació en el cas de la indústria alimentària de la FECIC i en el cas de la multimèdia de la Fundació Educació i Art de l'Ajuntament de Vic. Cal recordar a la gent que ens està veient que això comença ja el mes de setembre. Fins quan es pot fer la inscripció a la Universitat de Vic? Tenim les preinscripcions obertes en els 2 centres que tenim a Vic i Olot, a Vic per l'àmbit multimèdia i a Olot per l'àmbit d'alimentació, i a partir del setembre ja podran començar. Ara estem amb Antoni Martorell, de l'Escola de Formació Professional Quintanes, que està situada a les Masies de Voltregà, a la comarca d'Osona. Toni, bon dia. Bon dia. Valoració inicial del Saló de l'Ensenyament. Bueno, nosaltres cada any venim aquí al Saló de l'Ensenyament perquè un 70% del nostre alumnat és de fora de la comarca d'Osona i per aquí passa molta gent, no? I llavors és una manera de donar a conèixer l'escola. Quines sortides professionals té exactament tota aquesta formació? Bueno, d'entrada és un tipus de formació molt especialitzada, hi ha pocs centres a Catalunya que facin aquesta formació. En funció de l'especialitat que ha estudiat l'alumne, doncs la sortida professional és una altra, no? Llavors sempre són sortides professionals relacionades amb el sector forestal, amb el sector de la jardineria, amb empreses agràries, empreses ramaderes, sempre dintre d'aquest àmbit, no? Sí, per exemple, si vull ser jardiner, està perfecte que me'n vagi a estudiar aquí. Correcte, correcte, no? A més, nosaltres tot el que treballem molt, tot el que són pràctiques amb empreses, des que un alumne entra a primer curs, per afavorir tota aquesta part d'inserció laboral, no? O sigui que el contacte amb el món professional el tenim sempre des de l'inici. Algú que li agraden molt els animals i que es pensa que l'única sortida que hi ha és ser veterinari, no? Quan també pot ser un cuidador de bestiar, per exemple. Correcte, o sigui, pot estar treballant en una granja, en una explotació ramadera, i pot estar fent tasques comercials o pot estar fent, doncs, el dia a dia la feina que sigui en una granja, no? És difícil trobar un alumne que hagi estudiat a Quintanes i que no estigui treballant o tingui la seva empresa. En qualsevol cas, algun jove, algun adolescent que ens estigui veient a casa, que digui, és que realment et vaig perdut, no sé què vull fer en un futur. Si t'agrada l'entorn natural, els animals, un bon primer pas és entrar a la web de Quintanes. Toni Martorell, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Ja teniu decidit què estudiar? Sí, una mica sí. Educació infantil. Biologia. Dóna molta informació i està molt bé. Que sí. Després tens que donar el teu correu i et donen més informació i tot això. Bueno, encara no ho sabem. No ho sabem. Bueno, una enginyeria segurament. Noies, què us ha servit venir aquí? Pues saber qué es lo que quiero estudiar de verdad y dónde quiero estudiar. Això m'ha servit per tenir més clar que mai el que vull estudiar i on. Ciències polítiques a la Pompeu. Disseny d'interiors en la EINA. Ens passem, què, 80% de la vida treballant? Jo penso que és important que escollim bé, no? Que ens acabem dedicant a una cosa que ens apassiona. Aquí t'hem ensenyat algunes de les opcions, com per exemple osteopatia, massatges, maquillatge, cursos d'idiomes, que són molt importants pel teu futur professional. Hostessa de vol, ho has dit o no? No. És que tu tens una pinta d'hostessa de vol. Sí, què dius, Ernest? Home, jo crec que t'hi veig més a tu, sí. Eh? I a més, segur que esteu a punt de treure's el carnet, així que ja ho sabeu, les autoescoles del RAC també us donen oportunitats boníssimes per fer-ho. En fi, esperem que us haguem ajudat una mica a acabar-vos de decidir. Que us haguem il·luminat. Perquè ens encanta ajudar-vos des d'adolescents.cat.